Enllà de l'espai que percebem, brilla multitud innombrable de mons semblants al nostre. Tots giren i es mouen. 37 milions de terres, 9.500.000 llunes. Penso en espant en distàncies incalculables i en milions de globus morts, al voltant del sol ja apagats. Medito sobre l'orgull. Què s'esdevé més enllà dels astres? El terra està regat. Una dona fa un petó a una nena. Avui el sopar ha estat d'allò més bo. Se sent tocar un manubri. A la paret hi ha un mirall penjat. Entreu, la porta és ben oberta. A fora passen un pastor i un drapaire.